Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Tornem de vacances i ho fem des de Tarragona, des de l'Espai Jovequesa, que és el punt neuràlgic de les activitats que organitza la Conselleria de Joventut. Precisament avui s'ha presentat la programació d'hivern per aquests propers 3 mesos fins a finals de març que es faran aquí a l'Espai Jovequesa, bueno, i a tota la ciutat. Per parlar-ne estem avui amb el conseller de Joventut de l'Ajuntament de Tarragona, el senyor Guillermo García, i amb una de les tècniques de joventut, la Georgina López. En primer lloc, senyor García, com es presenta aquesta temporada amb més de 70 activitats, veritat? Doncs sí, es presenta una nova, arrenca aquesta nova jornada d'activitats d'hivern de l'Espai Jovequesa, una 70ena d'activitats centrades en àmbits cultural, en l'àmbit educatiu i sobretot, i en aquest any ho volem destacar, en el suport del benestar personal i emocional dels i les joves. Quina és l'aposta de l'Ajuntament pel jovent? S'escolta els joves a l'hora de programar aquestes activitats? Doncs sí, la Georgina us ho pot explicar amb més profunditat, però al final el que s'intenta és que les activitats que fem doncs, siguin d'interès dels joves. No? Doncs, aquest any el 40% de les activitats que s'ofereixen són propostes noves, per tant hi ha hagut una escolta activa per part del Servei Municipal de Joventut i hem inclòs aquelles que han pogut ser viables, no? per trobar els formadors o formadores que les fessin i que, bueno, que entressin dins de la programació d'aquest any. Un 40% d'aquestes 70 activitats són noves i també n'hi ha moltes que estan fomentades per pròpies entitats de la ciutat o col·lectius de la ciutat, veritat? Efectivament, tant de col·lectius com d'entitats com de persones individuals. Hi ha la col·laboració amb 36, com si diguéssim, agents diferents. Hi ha 16 institucions, tant d'altres departaments de l'Ajuntament com altres institucions, ja sigui de la Diputació, del Consell Comarcal, de la Generalitat, no? Que entren en relació amb el departament per oferir aquest programa, que és motiu d'orgull per tots i totes nosaltres. Georgina, no? Comentava el conseller que tu ens podries explicar millor aquestes activitats, com s'escolta el jovent i com es fa aquesta programació. Doncs tenim diferents espais d'escolta amb els joves. Per una banda, directament tenim els usuaris, que ja hi ha un vincle amb l'equipament i ja ens fan les seves demandes i les seves peticions i el que volen que es mantingui, el que volen que canviï o que es transformi. Per una altra banda, tenim també les propostes que ens fan arribar les mateixes entitats i col·lectius i persones que treballen amb joves, que també ens ofereixen aquestes activitats i aquestes accions, projectes diferents en diferents àmbits dirigits a persones joves. Llavors, si s'adequa per projecte, per objectius de l'activitat, doncs provem i així també doncs, coneixem també aquestes noves entitats i agents que ens proposen. Quins àmbits engloben totes aquestes activitats? Quins espais s'intenta tocar perquè hi hagi propostes per tothom? Exacte. Si veieu el programa, hi ha activitats en tots els àmbits d'interès. Música, teatre, dansa, habilitats socials i personals, bueno, una miqueta tot idiomes. Però també, per una altra banda, el que darrerament, en els últims anys, el que estem fomentant és el tema, com deia el Guillermo, dels espais de benestar emocional i personal. Llavors, s'han creat diferents espais, ja sigui a nivell individual com grupal, on diguéssim els joves poden descobrir eines i recursos per a la seva millora, per a la seva, diguéssim, aquelles ansietats, aquelles angoixes que poden tenir, poder-ho, diguéssim, gestionar, no? Aprendre a gestionar-ho. Això, sobretot parlem amb temes de benestar emocional, però ja us dic, tenim espectacles, tenim tallers en format setmanal fins al mes de març, d'altres en format monogràfic puntualment per poder provar i veure si m'agrada i després puc continuar amb altres espais. Vull dir que s'ofereix, s'intenta oferir en tots els àmbits d'interès, sí. Ens pots destacar allò alguna activitat, no, Georgina, o bé el conseller, alguna activitat que considereu especialment interessant, no, pel jovent? Sí, sí, sí. Sí? Ja, començo jo i després que segueixi la Georgina, que estem, jo crec que bastant ben coordinats. Mireu, hi haurà la celebració del 25 aniversari de l'entitat H2O, una entitat que hi ha un llarg recorregut tant d'activitats a la ciutat com de col·laboració amb el Servei Municipal de Joventut.
També hi ha la presentació del llibre dels 30 anys de la Mostra de Teatre Jove, una de les joies que té aquest Ajuntament i en específic el Departament de Joventut, que ha estat, doncs, constarà, no?, d'un llibre escrit per l'Enric García Jardí, que parla de 30 experiències del que ha suposat per aquests testimonis a la Mostra de Teatre Jove. I hi haurà alguna coseta més, però que la Georgina us acaba d'explicar. A veure, és molt habitual ja que a l'hivern tinguem activitats dintre dels actes de Carnaval i llavors per segon any consecutiu tindrem el taller d'andròmines disfressades on el Josep Pijoan ens ajudarà a tunejar, a disfressar una andròmina i la farem baixar per la baixada del Pajarito. També tenim activitats dintre de l'any nou xinès, que també habitual podem dir de... us podria buscar la data, però almenys des del 2010 que fem la celebració de l'any nou xinès amb l'Associació d'Estudiants Xinesos d'aquí de la URB, on cada any, doncs, a través de tallers i monogràfics per donar a conèixer temes com dolços de xinesos o després també música, música típica xinesa i danses. Doncs moltíssimes activitats totalment interessants. Ara només ens queda saber com podem fer-ho els joves per apuntar-nos, conseller. Doncs a partir d'aquest mateix dijous, dia 11 de gener, a les 5 de la tarda, s'obren les inscripcions per aquestes activitats compreses entre el dia 16 de gener i fins al 30 de març. Doncs ja ho sabeu, fins a finals de març, 70 activitats aquí a Tarragona que fa la Conselleria de Joventut. Ens han explicat tant el conseller de Joventut, el Guillermo García, com una de les tècniques de joventut, la Georgina López. I per aquí ja està tot. Ens veiem demà a la propera Furgó. Adeu i moltes gràcies. Adeu.